Jo li vull donar les gràcies per estar avui aquí. Per nosaltres això ja s'ha convertit en una tradició, d'una banda, i d'una altra banda és molt important conèixer en primera persona quines són les propostes, quines són les idees que té Convergència i Unió amb aquest procés ja immediat d'eleccions al Parlament de Catalunya. Per tant, avui tindrem l'oportunitat d'escoltar-les del candidat a la presidència de la Generalitat, del senyor Mas, i alhora també es permetrà als quadres del sindicat que li puguin plantejar alguns dels neguits que en relació a la situació política que vivim tenim. Per tant, jo li vull agrair la seva presència avui aquí. Per nosaltres és molt important que Convergència i Unió vingui a explicar-nos les seves propostes, per moltes raons, per afinitat que hem tingut, que tenim, tanta afinitat tenim que fins i tot una dirigent molt destacada del sindicat té un lloc destacat a les llistes de Convergència i Unió. Nosaltres des de Convergència i Unió, jo mateix, ens estem trepitjant tot el país, estem passejant per tot Catalunya per anar explicant els trets més distintius del nostre programa. Sabeu que dintre d'aquest programa hi ha un primeríssim tema i una primeríssima prioritat, que és com aixequem entre tots plegats econòmicament el país, i això vol dir economia i feina. I per parlar d'economia i feina, quin lloc millor que un sindicat com la UGT? I jo avui vinc a parlar precisament de tot això, d'economia i de feina, de com aixequem entre tots aquest país, de com reduïm dràsticament, substancialment, les altíssimes quotes d'atur que tenim a Catalunya, d'atur general i també d'atur juvenil. Estem en una situació en aquest sentit molt complicada a nivell de país. Si combinem l'atur general, l'atur juvenil, el fracàs escolar, els joves que no estudien ni treballen, la gent de més de 45 anys que els hi costa tornar a aconseguir un lloc de treball si l'han perdut, si combinem tot això, estem parlant d'una problemàtica social de gran envergadura, no? I jo sempre dic que aixecar el país econòmicament, la traducció que ha de tenir és reduir l'atur substancialment. La traducció més directa d'aixecar l'economia és reduir substancialment l'atur, que per altra banda és el que més preocupa en aquest moment a les famílies catalanes. Quan jo dic aprimar l'administració, primer, no només dic aprimar, dic austeritat, agilitat i aprimament, les tres coses juntes. Això és un programa que va junt, agilitat, austeritat i aprimament. I quan dic aprimar, el que vull dir és que l'administració a casa nostra no pot seguir creixent en els ritmes que ha estat creixent fins ara, i que, sobretot, el que cal, per donar exemple, és aprimar tota l'estructura política de l'administració. Alts càrrecs, número de conselleries, personal de confiança, personal posat a dit, número d'organismes, empreses públiques, tota aquesta gran parafernàlia política. Jo crec que aquesta s'ha d'aprimar clarament, entre altres coses perquè haurem d'atendre prioritats molt més importants que no pas pagar una part supèrflua d'aquesta administració, que no té res a veure amb els funcionaris directament, sinó amb tot l'aparell polític que, a criteri nostre, el tripartit ha anat muntant durant aquests últims anys, i això en bona part s'haurà d'eliminar, s'haurà d'aprimar, de tal manera que quedi a dintre de l'administració allò que realment l'administració ha de fer front, allò, els serveis públics que l'administració ha de prestar.